El dissabte passat, a l'Escola de les Aigües es va celebrar la Festa de les Escoles. Aquest any, la temàtica de la festa ha sigut el moviment. Per començar les activitats del dia, han pensat que seria una bona idea fer una petita ruta en bicicleta. Cada año se hace de un tema diferente. Y entonces este año nos pareció un tema bastante importante aquí en Cardedeu como para dedicarle la Festa de las Escolas, ya que es una fiesta que organizan todas las AMPAs de los colegios de Cardedeu. Y como hay una comisión de movilidad y es un problema que se está estudiando en Cardedeu, pues por eso elegimos la movilidad. Consideramos que era un tema importante. Doncs aquesta tarda podem trobar taller de fang, un taller del Pot de la Calma, podem trobar també un taller de fer pizzas, podem trobar també molts tallers de plàstica, tenim els col·laboradors, de Cambridge, el Ramas Vell... Aquest any s'ha pogut trobar alumnes de l'Institut Pla Marcell col·laborant en aquesta festa. Nosaltres és el primer any que col·laborem des de l'Institut amb els alumnes del cicle d'educació infantil que han vingut a fer tallers per col·laborar una mica amb la festa i amb el poble. Ja que són alumnes que estaran amb nens, doncs han vingut a fer una mica de poble. T'ajudo? Quan s'acabin els tallers farem el lliurament de premis i acte seguit farem una actuació, una animació, que farà el xurri i la xocolata, que són una parella molt divertida. Us agradarà a tots.